Hola, bona tarda i benvinguts a un nou webinar de Fundació Pere Tarrés, en el qual avui tractarem sobre els pensaments disfuncionals. La nostra ponent d'avui és Alicia Miralles, que alguns ja la coneixeu. És la tercera sessió que fem actualment i comentar-vos que en aquest cas la ponència tindrà una durada aproximada de mitja hora, a la qual després obrirem tant el torn de preguntes, o bé via chat o bé via aixecant la mà, i també podrem fer alguna petita activitat. Així doncs, li passo veu a la meva companya Alicia. Hola, benvinguts, tant els que em coneixeu com que no. Em van demanar en aquest cas que el tema fos el... Bueno, vam acordar que seria el tema dels pensaments disfuncionals, però també tenint en compte aquesta situació que hem tingut actual, que era el tema del confinament. Per això ho he afegit. Perquè sí que és cert que tota la part teòrica de pensaments disfuncionals és genèrica, però sí que podem treballar en concret en situacions que ens trobem concretes, no? com manejar aquest tipus de pensaments. Penseu que aquesta situació del Covid ha sigut per molta gent el fet d'estar confinats mesos a casa molt complicat, no? La convivència ja sense que hi hagi ni cap persona amb dependència ni res, ja fa canvis. Clar, de cop ens trobem 3 mesos amb una persona que hem de cuidar o que hem de tenir una cura especial i que estem confinats amb aquella persona i que no pot sortir al carrer, i a vegades pues, encara se'ns disparen més aquests pensaments disfuncionals. I una miqueta el que farem és treballar aquesta situació concreta que hem viscut, que són eines que ens serviran per tot, eh? Són útils en qualsevol moment i, de fet, s'ha de ser sincer. En el cas dels que cuideu a gent gran a domicili, el confinament moltes vegades la gent ja la té, en els casos sobretot de les demències. Vull dir, l'experiència ja hi era prèvia. Una miqueta el que veurem és que és un pensament disfuncional, quins tipus. No? N'hi ha exemples d'aquest tipus de pensaments i després és quan us invito a que a través del xat participeu i m'ajudeu a millorar l'exercici que jo proposo, que només l'he començat per tenir-ne una idea. Què és un pensament disfuncional? Doncs la veritat és que tant li diguem pensament negatiu automàtic, li diu a algunes persones, creença irracional, distorsió cognitiva o pensament disfuncional, en realitat estem parlant del mateix. Dependrà del marc teòric de cada professional. Però, ho diguem com ho diguem, estem parlant del mateix. És a dir, de què estem parlant? Doncs, de, com si fossin falles del pensament que a més, les tenim com molt inculcades. Després, quan veiem els exemples, entendrem molt ràpid a què ens referim, no? Aquí en teniu algun. Són coses, a més, que no tenen una base moltes vegades real i que ens les acabem creient, no? Molt les frases fetes, no? Com a casa enlloc. Bueno, com a casa enlloc si estem bé. Si no estem bé, potser, no? Si tenim un problema i vivim amb un 5 que sense ascensor, potser no estem tan bé a casa, no? Hauran de valorar. Vull dir que hi ha veritats absolutes que, bueno, es podrien moderar. No? O a vegades, no?, que diem dels altres, no?, com aquests exemples que teniu aquí. I en què estan basades? En què estem interpretant la realitat d'una forma no del tot real. Estan basades en processos emocionals, des de l'amígdala. Ja sabeu que soc neuropsicòloga i sempre acabo traient el tema més de com funciona el cervell, en compte de racional, no?, d'una part més, per així dir, frontoparietal, que ens fa orientar a resoldre problemes en lloc de treballar amb la part emocional. Què és un pensament disfuncional? Normalment, tots tenim una manera, cadascú diferent, segur que la meva és diferent a la de molts de vosaltres. Amb altres coincidirem certs aspectes, amb altres no. És una manera de desenvolupar esquemes amb els que interpretem el món, tot el que passa al nostre costat. I té a veure amb creences, amb valors, amb regles generalment admeses, i a partir d'aquí és com establim realment els nostres valors i actituds i donem resposta a les situacions. I té a veure amb la nostra conducta moltes vegades. Doncs bé, aquests esquemes que cadascú tenim a vegades són funcionals
però a vegades alguns d'ells poden ser disfuncionals. De fet, no hi ha ningú que tots els pensaments siguin funcionals i sempre. Tots hem tingut un moment catastrofista, no realista, segur, no?, a la vida. Però hi ha moments que tenir pensaments disfuncionals, reconèixer-los i, per tant, poder-los canviar, ens pot ajudar. Per exemple, un exemple d'això, de la funcionalitat o disfuncionalitat. És una miqueta extrem el tema, però jo crec que així s'entén bé també, no? La hipocòndria. Què passa moltes vegades? Per què ho tenim tan integrat? La gent amb hipocòndria, normalment, hi ha algun familiar seu o algú molt proper que sempre està molt preocupat per la salut. Llavors, què ha acabat transmetent? Pues aquesta preocupació. Per tant, aquella persona, davant de qualsevol símptoma, es posa molt neguitosa, preocupada, pensa que ho té, o sent qualsevol cosa per la televisió, això és el que tinc jo, això m'està passant a mi. No? Vull dir, i aquest és un pensament disfuncional. Per què? Perquè hi ha alguna distorsió en algun moment del missatge. Que a la millor sí que té un problema de salut, però res preocupant a la millor. Per tant, alguns d'aquests esquemes a vegades estan en la base de la nostra autoestima. I tenen que veure amb el com creiem que hem de ser, com creiem que ens hem de comportar, és a dir, amb coses que han estat molt rígides, no? I ens han dit, això és així i ja està. I tu has de creure, no? Clar, això fa que a vegades la nostra autoestima estigui més baixa i apareguin alguns pensaments automàtics, negatius. Pan no és el pa de menjar, és això, pensament automàtic negatiu. Això és una nomenclatura molt típica en PNL, en programació neurolingüística, que estudia molt el tema del pensament disfuncional en PNL i alguna manera autocrítica patològica, no? Perquè tendim a pensar que tot el que fan els altres ho fan millor i nosaltres no tant a vegades. I això no és gaire saludable pel nostre cap. Juntament amb aquestes creences disfuncionals, moltes vegades és el que us estava explicant ara. Apareixen les distorsions cognitives, les quals són errades en el procés de raonar i ens fan interpretar de forma negativa i molt esbiaixada situacions i es produeixen aquests pensaments automàtics negatius, no? Això no ho podré fer, no serveixo per això, m'he equivocat, no li volia fer mal, no? I en realitat res de tot això realment és cert. Per tant, ja veieu que moltes vegades aquests pensaments el que ens fan és no connectar amb la part del cervell que ens ajuda a solucionar problemes, sinó connectar amb la part emocional i fer-nos sentir normalment malament. I això acaba afectant la nostra conducta. Com acostumen a ser els pensaments disfuncionals? Missatges específics, molt concrets, molt discrets, perquè estan dintre nostra, no?, d'alguna manera. No importa lo irracionals que siguin, ens ho creiem. No? Hi ha algunes dites que ens pensem que són veritat. A qui em madruga, Dios li ajuda. Bueno, pues jo matino molt i no tinc tan clar que m'ajudin tant. No? Vull dir, tot depèn. Es viuen com espontanis i s'introdueixen de cop a la ment. Ara quan veiem exemples concrets, ho entendreu molt bé tot això. Tendeixen a dramatitzar i catastrofitzar. Perdó, Són relativament idiosincràtics. En les mateixes situacions vol dir que poden generar diferents emocions i pensaments. El mateix, Ens pot fer sentir, oh, quina alegria, que bé això que em dius, com no pot ser, no pot ser, no pot ser, i ens estan dient el mateix. I depenent del moment de la nostra vida, allò mateix resulta que és el millor del món o el pitjor del món. Són difícils de desviar. Els tenim, insisteixo molt, amb aquesta idea de que els tenim molt a dins. Són apresos. Moltes vegades. Per exemple, no? Alguns tipus de pensaments disfuncionals. Després veurem, insisteixo, exemples concrets. El pensament dicotòmic o polaritzat. O tot o res, o sempre, o mai, tots els altres. Sempre que comencem així una frase, segur que darrere hi ha un pensament una mica distorsionat. Treure conclusions precipitades. Magnificar o minimitzar esdeveniments o persones, la negació, el negativisme i en molts
casos ja no negativisme, catastrofisme directament. El món s'esponsa. Més catastròfic no podria ser el tema, no? Hauries de... No? Quan comencem a dir-li a algú, potser hauries de... És possible que la idea que anem a transmetre no sigui la més adequada a l'etiquetatge o el que se'n diu fal·làcia de control, de justícia, de canvi, de raó, de recompensa divina, no? De voler controlar. És que si no faig això no ho tindré controlat. Si és que això no és just, no? O això ha de canviar. Perdona, però tinc la raó al 100%. Que sapigueu que tot el que dic jo és sempre veritat. Mentida, no us ho creieu. I espero que tingueu tots capacitats crítica, autocrítica i de pensar. No us creieu tot el que us dic, comproveu-ho abans. O de recompensa divina. Soc tan bona persona que tot m'anirà bé, no? Bueno. Exemples. Això que us deia ara. Anem a casos més pràctics que segur que us ajuden molt més. Ningú no en vol. No? És una generalització. Ningú no en vol. No, segur que no és així. Em va anar malament en aquest examen. Ja sabem la nota que traurem. No hi ha res que li faci més ràbia a un profe que un alumne li digui que li ha anat molt malament l'examen i després li hagi de posar un 9 o un 10. Que això passa, eh? Jo no li agrado. Ja sé que amb aquella persona no li agrado. Perquè a la millor ens ha mirat d'una manera determinada o no. Em va malament amb les dones. Ja està. Sentència, eh? A més de generalització, sentenciado de muerte. Soc ximple. Ja estic etiquetat. I com soc ximple, ja no puc ser una altra cosa que no sigui ser ximple. I qualsevol cosa em serveix per justificar el que soc ximple, tant si em prenen el pèl com si riuen de mi, no? Com soc ximple. Pues no cuela. Sé que s'estan rient de mi, no? Llegir el pensament, personalitzar-ho, a més. Soc un imbècil inservible. Catastrofisme, generalització, etiquetatge, digueu-li com vulgueu, però és un pensament disfuncional. Ella em va enutjar, em fa enutjar. Sempre que veig aquella persona em posa nerviós. Bueno, doncs potser el problema el tenim nosaltres, no? Perquè si hi ha altra gent que no li passa amb aquella persona... Tinc aquest problema i no he pogut resoldre-ho, tot intentar-ho diverses vegades. Per tant, no té solució. Nosaltres mateixos, no? Entrem en el bucle que ens fa justificar aquella idea prèvia que teníem. I això té que veure, no?, amb saltar conclusions, amb allò que dèiem al principi del pensament de tot o res, no?, aquesta ambivalència. Sento que no puc amb això, per tant, no puc. Aquí, l'única esperança que tenim és aquest sento. Perquè contra el sentiment que té un no hi podem anar, però no vol dir, no? El problema és la segona part. Perquè sento que no puc amb això, ho podem traduir per em costa molt això. Si algú em costa, potser ho puc fer. Però si algú no puc, vol dir que no puc, no puc fer. Per tant, no li donem cap oportunitat al fer-ho. Res em resultarà bé a la vida, no? Tremendisme, catastrofisme, digueu-lo com vulgueu, no? A algú no li agrada la meva feina. Per tant, segurament, a la majoria dels meus companys no els agrada com treballo. Doncs tornem amb el mateix, no? No té cap coherència. No puc, això que us deia, directament saltar les conclusions. Soc lleig. No puc sortir amb noies guapes, no? Amb noies velles. Ja veieu que posa vella en ve alta, De guapa. Això és saltar conclusions. No té ni cap ni peus, aquesta afirmació. Hi ha gent lletja que està amb noies estupendes i gent molt guapa que no trobarà mai nuvi. O no trobarà mai parella. Això sempre ha estat així, per tant, sempre serà així. Això ens deixa molt indefensos. A veure, tots aquests exemples són simplificacions. Per això us deia, no us ho cregueu tot el que dic, no? No es poden extrapolar al judici de que si jo he pensat això és que tinc un pensament disfuncional. No és una ciència exacta, això. És una ciència interpretativa. Tenim molts números de que el nostre cervell, en el moment que pensa no puc, sigui un pensament disfuncional, però també hi haurà alguna vegada que és cert que algú no podem. I hem de dir no puc, no? I deixar-ho. I en aquest cas no és un pensament disfuncional, seria un pensament funcional.
Espero que es vagin tan bé, eh? Se'm sent bé, no? Tot el que dic. Doncs una miqueta, aquest és l'exercici que m'heu d'ajudar a fer. Vull dir, una mica la idea era treballar alguns pensaments negatius que poden aparèixer en una situació de confinament i veure per quin pensament positiu el podem canviar. De moment, us agrairia si a través del xat m'ajudeu a pensar en pensaments negatius. D'acord? Cadascú el que cregui que li ve al cap en la situació de confinament amb un familiar, per exemple, amb una demència d'Alzheimer o avançada. No fa falta que tingueu aquesta situació, eh? Podeu imaginar que esteu en aquesta situació fent un domicili com a treball, com a cuidadors no professionals a casa d'una persona amb una demència avançada. No tinc feina. A què et refereixes, Maria? A que estàs pensant que estàs allà i no tens feina. No? Però explica una miqueta més aquest no tinc feina. Heu vist algun dels exemples que he posat, eh? Clar, estic confinada, estic cuidant aquesta persona, no puc veure els amics. M'estic avorrint. Bueno, no tinc feina, va en la mateixa línia. No sé què fer amb ell o ella. No? Què més puc pensar? No puc anar al gimnàs. No li estic donant el suport que necessita. No puc fer teletreball i cuidar-lo, entenc que més o menys seria aquesta la idea, no? Distanciat dels meus amics i ara no voldran tornar a veure'm. Ja en tinc prous, eh? Molt bons tots. No, no cal que em poseu més, no ens en sortirem. Ja veieu que amb el cap vaig fent que sí. Miro perquè tinc una altra pantalla, eh? Des d'on us escric. No és que no us vulgui veure, eh? Bueno, que em veieu. No puc sortir a passejar. S'avorreix. Això és un doblet, eh? De dos que n'hi havia. Molt bé. Una persona que està en tractament. Manda molt, molt bona, més tant. Deixar anar, ja no em volen fer res. Perquè i això qualsevol, simplement algú, no? Que cada setmana anés al metge o alguna revisió o alguna cosa, i que durant el confinament no, aquesta sanció aquella persona la pot tenir. Tinc por a que es morin. Bueno, això és molt real, eh? Bé, doncs ara ve la feina. Us la imagineu, no? Per què ho podem canviar? No tinc feina. Quin seria el pensament positiu que ens podria ajudar a sortir d'aquest, no? Pensament que no ens ajuda? I, bueno, no tinc feina segurament serà un pensament real, però vull pensar que és que darrere hi ha, no?, com aquella sensació de no tinc feina i no en tindré. I no en tornaré a tenir, no? Buscar per internet. Buscar per internet feina. Què més? Pot ser... És el moment, no veig, de pensar en noves oportunitats. No? En fer un canvi. Ara tinc temps. No? Exacte, em puc formar i així, no?, quan torni
a poder-me reintroduir a la feina, a més tindré més formació i a la millor puc tenir millor feines, no? Canviar-lo, no tinc feina i no en tornaré a tenir, per poder poner-me a buscar ofertes en pàgines web. Sí, és això, puc buscar per internet, no? I potser és el moment de buscar. Molt bé. A revisar i renovar el meu currículum, no? És que, però us en doneu compte que des del no tinc feina i no en tornaré a tenir, és molt difícil trobar-ne? Perquè aquesta és una miqueta... Ui, perdó, perdó. Tira molt ràpid. Quan passi aquest estat, segur que trobo feina. Veus, això també seria un pensament disfuncional, tot i que aparentment positiu, perquè no ho sabem. No? Vull dir, també podríem posar en l'altre cantó. No hem de ser irrealistes, hem de treballar d'alguna manera. La manera de passar de la part emocional a la de solució de problemes, que us dic jo, no? A treballar més amb el neocòrtex, per així dir, és pensar en el que sí podem fer de forma realista. Per tant, el que sí puc fer és tot això que hem dit. Puc buscar feina per internet, potser puc fer un curs ara, no, que tinc temps, potser puc buscar noves oportunitats, potser em puc formar. Tot això sí que ho puc fer ara. Estudiar allò que no vaig poder fer temps enrere. Sempre hi ha alts i baixos, i no perquè hagi passat això vol dir que no tinguis feina més, això és absurd. Ja, però hi ha vegades que una sent així, no? En el moment aquest del confinament m'he quedat sense feina, tinc 58 anys i penso que mai més em tornaré a trobar. Pot haver gent que senti així. Clar, tu des de fora pots pensar, és absurd, però per aquella persona pot no ser-ho. Per tant, què ha de fer? Passar d'aquesta part emocional a una part de búsqueda, no? Una part més cognitiva, no tan emocional, de buscar solucions. Clar, si jo penso i estic convençut que no trobaré feina, perquè m'he d'esforçar en buscar-la? Per tant, estem d'acord amb que és absurd. Per això són pensaments disfuncionals. Són pensaments que no ens ajuden. I els hem de canviar per altres que sí que ens ajuden. No puc anar al gimnàs. Puc fer exercici físic a casa, molt bé. Busco rutines i vídeos . És que ningú té massa en compte el tema de que esteu en una casa d'una persona que us necessita d'alguna manera, no? I que en qualsevol moment us pot interrompre. Perquè moltes vegades, clar, en aquest cas concret que us posava jo, no? En casa d'un domicili, d'algú que esteu cuidant amb demència, que clar, que us pot en qualsevol moment interrompre, us pot veure fent exercici i pensar que us heu tornat boixos, no sé, o que el voleu atacar. Vull dir que no oblideu aquest viatge, petit. Reorganitzaré espais o moments, no? Quan ell està fent la becaina. Diu la Mònica, no vivim al mateix domicili, per sort, si no. El fem junts. Puc fer exercici amb l'altra persona. Anem a l'altre. No li estic donant el suport que necessita. No ens podem sentir culpables de que no l'estem cuidant prou perquè estem amb les nostres preocupacions i la persona amb demència cada cop està més neguitosa perquè no entén què està passant. Sí, és complicat, és complicat. Moltes vegades és complicat. Bueno, al final ens ho fem complicat. No, perquè tot allò que surt del normal i en situacions d'incertesa fa que el nostre cervell tingui moltes preocupacions, li costa posar-se, no? Sortir d'aquesta part tan emocional i posar-se en aquesta part més cognitiva, que és la que realment ens fa funcionals. Puc fer exercici, perdó, amb ell. Amb ell. Em deia, no li estic donant el suport que necessita, i envieu. Ens centrem en rutines diàries. Intentar, no? Per tant, entenc, generar rutines diàries. Noves rutines, no? Perquè si van sortir a passejar, ara potser hem de passejar, però per casa, no?
Hem de dedicar un temps a donar voltes pel pis. Mira, ara anirem al menjador, anem a fer una ruta per aquí, que aquesta casa no la coneixes. I l'ensenyem, no? Intentar generar noves rutines per compensar les altres. Què més es pot fer? Canviar aquesta sensació de que no estem fent tot el que podem per ell, no? Pensem que sí, exacte, que sí pots fer per ella. Centrar-te en això. Aquest és el truco. Molt bé, Maria. Centrar-nos. Sí, puc fer per ella. I què pots fer? Donar-li una alimentació adequada, no? Donar-li afecte a estonetes quan ella ho necessita. També deixar-la tranquil·la quan ho necessita. Si està tranquil·la, no cal que fem res, potser, no? Vull dir, ens hem d'anar adaptant. Demanar què necessita. Sí, això m'agrada, perquè, a més, preguntar-li què necessita. No, ja està bé, eh? Fins aquí, en aquest cas, ara començarem l'altre. Centrar-nos en el que si preguntar-li què necessita està bé perquè si no entrem en el mateix, nosaltres podem pensar que és que necessita que fem moltes coses per aquella persona i potser aquella persona no ho necessita en aquell moment. Exacte. No puc fer teletreball i cuidar-lo al mateix temps perquè em pot interrompre, perquè tu imagina que treballes en una empresa molt, molt seriosa i de repent ve darrere teu a cantar o el que sigui, no? Què podem fer? No ho entenc. Bueno, algú ha pensat que es pot sentir malament i pensar que no pot treballar i cuidar una persona amb demència al mateix temps. Clar. Tu imagina't que ets un cuidador no professional, per exemple, el fill, i estàs confinada amb aquella persona. O ets una cuidadora no professional, però que han llogat perquè li faci companyia tot el dia. Però té la seva feina i només està en aquell domicili. Sempre de tot, tot és possible en aquesta vida, això ho he après. No sé si és un pensament molt funcional o disfuncional, però pot ser que algú estigui, no? Soc fill i tinc que teletreballar i no el puc cuidar. Organitzar temps. No és fàcil, aquesta. Perquè, clar, dependrà de la flexibilitat de l'empresa, no? Ara ja cap a la diapo, eh? Si us enviaré el PowerPoint quan acabem i ho tindreu tot això. Si una empresa molt sèria... Clar, el que sí podem fer és preguntar a l'empresa, no? Si ens poden flexibilitzar l'horari. El que això... Després la resposta no dependrà de nosaltres. No? Si aconseguim que ens la flexibilitzin, serà molt més fàcil dir sí que puc combinar aquestes dues coses. Vull dir que hem de buscar situacions. Parlar amb alguna associació i buscar solucions. Contractar una persona que vingui determinades horetes, no? O una treballadora familiar que vingui, que no hi hagi risc de contagi ni res, i veure si així podem. Perquè si no, segurament el que dèieu d'organitzar temps i espai per fer-ho, si ens flexibilitzen l'horari del teletreball, doncs segurament sí que podrem aprofitar tots aquells temps en què dormiten, que també ho fan, no? I mentre dormita, doncs aprofitem i adelantem, tot i el neguita que en qualsevol moment pot deixar de neguita. Fer xarxa entre la família, veïns... Però clar, penseu que estem parlant del confinament, eh? Ha sigut una situació molt especial. Hi ha gent que s'ha vist atrapada, el seu pare, la millor és una persona, a més, de tenir una demència de risc per la salut. I aquí juguem amb moltes coses. Vull dir que és el que us deia abans, el mateix pensament pot ser més o menys disfuncional, no? Perquè pot ser funcional, que és veritat. A la millor algú ha de dir, no puc teletreballar i cuidar-lo, he de buscar una altra alternativa perquè realment és cert que no puc. Ara hem d'intentar primer provar a veure si és veritat que no podem o no. Tenia, m'he distanciat dels meus amics i ara no voldran tornar a veure'm. No? Estic pensant jo. Exacte, videotrucades, videochats.
Puc trucar-los. Puc WhatsApp. Fins i tot podríem, exacte, compartir amb ells. I segurament es trauran del cap això, però què dius, no? Que no voldran tornar a veure? Proposar, clar, exacte, si són els teus amics ho entendran. Però el teu cap pot pensar que no, aquest és el problema. Home, fer un dinar o una celebració en època de confinament, Sí que a la millor proposar una activitat conjunta per xats. No? Per exemple, jo estic pensant ara, hi ha gent que s'ha dedicat a cantar. No? Va, entre tots fem una cançó i algú dels amics pues, que la monti, no? I hi ha moltes coses que et fan mantenir la sensació de que com a mínim alguna cosa si estàs fent amb ells i seguiu, no? Bueno, han sortit molta gent que ha fet vermuts i tot, uns a casa al sofà i els altres a casa de l'altre, no? Només per videochat. No ens en sortirem. Què fem quan algú diu no ens en sortirem? Com ho podem canviar? Jo us proposo un pensament que crec una mica més funcional, però espero també que digueu alguna coseta per afegir-ho. És una situació complicada. No? Hem d'anar veient com evoluciona. He de perdre la por. Mirar notícies de forma molt limitada. De fet, jo he estat ara un mes i mig treballant al SEM com a psicòleg d'emergències i catàstrofes. I una de les coses que hi ha molta gent molt obsessionada amb el que pot passar o no pot arribar a passar i com pot acabar tot això és recomanar que no es vegin les notícies més d'un cop al dia. Hi ha hagut gent que li ha dit directament que millor que no les miri, que un cop a la setmana com a molt. Però en general, només d'un cop al dia, perquè a més hi havia molta, no? Ha sigut una etapa de molta informació i contrainformació. Per tant, quan més vegades miraves, menys en tenies i més incertesa tenies. Amb un cop al dia és suficient. Deixar de mirar notícies a tota hora, pensem entre tots com poder sortir. Segur que si ho pensem entre tots, sí. Ja aneu pensant amb l'altre, no puc sortir a passejar i s'avorreix. Si ens involucrem en activitats que poden afavorir, que ara faig de defensor del diable, si fem, no?, informar-se, involucrar-se en activitats que afavoreixen ajudar la situació. Però és que pensa que tu estàs cuidant d'una persona amb demència. En quines activitats sí que et pots involucrar? Serà realista? No? Com ho podeu fer, no? Perquè si aquella persona no pot sortir del domicili, esteu confinats, són pensaments disfuncionals en el confinament, el que estem treballant, no? A dalt, posa. Clar, si esteu confinats, no podràs sortir, no sé en quines activitats, que potser sí, sóc jo ara que no se m'acut, amb què et podries referir que ens servís pel cas del confinament. No posés i ella s'avorreix, exacte. Donar-li tasques senzilles a fer. I moltes vegades, si us aneu a compte, són projeccions del que pensem nosaltres. No? Som nosaltres el que ens avorrim de fer el mateix moltes vegades. I ho posem, no? Ho projectem en l'altre. I això ens passa molt, perquè després l'altre, de fet, fins i tot sense fer res, no s'avorreix. No, però nosaltres tenim aquesta sensació. Donar-li tasques senzilles a fer, manipulats. Exacte, oblidar els fake news, jocs a casa,
aprofitar i donar valor, no?, al temps que ara estem junts. Molt bé. M'estan deixant anar, ja no em volen fer res. Com podríem fer un pensament més positiu? Fer un horari on la persona estigui involucrada. Fer reminiscència. Fer les activitats. Tot això era d'abans. Val? No veiem el que escrius. No ho veieu? Ja no? No entren al... Sí, ho teniu aquí, no? Ai, em passa que sí que ho veieu. A mi em surt en la pàgina compartida el que escric. Vaig per m'estan deixant anar, ja no em volen fer res. M'estan deixant anar, ja no em volen fer res. Per què ho podem canviar, aquest pensament? Dèiem que, per exemple, imagineu la persona que cuidem, no? De repente entra en el bucle de que, com ara ja no el porten cada setmana, sortia i anava al metge i tal, de que l'estan deixant anar i ja no li volen fer res, que l'estan deixant morir, vamos, que volen que es mori. No? Potser haurem de tolerar i dir-li que tu estàs allà per cuidar-lo, no? Tinc por a que es mori en aquesta situació. És que a vegades, clar, hem de pensar que una persona amb demència es mou més pels sentiments que per la part cognitiva. La part cognitiva els hi hem de posar nosaltres. Hem de pensar quina és l'emoció que ells tenen darrere. Por a morir-se? Com, no? Pues, quina resposta li donem a algú que té por a morir-se? Si no hi ha una base real o que no és més diferent la situació que anteriorment. L'únic que podem fer, no, és transmetre-li seguretat, transmetre-li carinyo, dir-li que aquest pensament no l'ajuda, però que nosaltres sí que estem allà per cuidar-lo i per estimar-lo. Que no es preocupi, que no pensi, que no cal que pensi això. No és l'únic, segurament és l'únic que podrem fer. I si funciona bé, bé, i si no, haurem d'acceptar que en aquell moment el seu cap li està repetint això. I ho haurem de tolerar. Exacte. Escoltar i acompanyar. A l'últim. Ja, per avui. Tinc por que es mori en aquesta situació. Molt bé, eh? Estic molt orgullosa de com esteu participant, eh? S'agraeix molt, de veritat. Que si sou vosaltres els que viviu amb ell o amb ella i teniu por que es mori en aquesta situació, per quin pensament puc canviar-ho així? Ah, exacte, molt bo. Molt bo. I aquí quedem, no cal que em poseu res més, perquè va passant el temps també. I el que veig és que ho heu entès perfectament. I és cert, el confinament ens ha tocat una mica a tots. Pensament també disfuncional, eh? No? Si estic fent tot el possible per cuidar-la, això és un aquí i ara, no? Vull dir, és això. He passat d'aquesta part emocional, de la por, que és algo molt primari, no? Molt, molt de l'amígdala, molt de l'emoció, a algo molt més cognitiu, que és què és el que sí puc fer? I el que puc fer és cuidar-la. Si es mora o no, no dependrà de nosaltres, no? Però nosaltres fem el que podem per evitar-ho. No? És el mateix que en el webinar anterior us comentava, no? Nosaltres podem tenir cura i pensar en com protegir-nos quan sortim al carrer del Covid. Ara no podem controlar el que faran els altres. Vull dir, això no ens ha de preocupar en el sentit de que no és la nostra responsabilitat. Nosaltres podem fer el que sí que podem fer, però no podrem controlar tota la resta, no? Doncs, molt bé, eh? Veig que ho heu entès, em queda clar que ho heu entès i són bons exemples. Per tant, de què es tracta, no? Una miqueta la idea d'aquest webinar era entendre com es detecten i com es podem canviar. Ho heu fet perfectament. Hem de comprendre què són i com detectar-los. No és com, és com, perdó. Mira, ja que estic treballant a dues bandes, aprofito.
un cop es comprèn, els hem de canviar per altres més positius, no? És detectar que els tenim i canviar-los, tan senzill i tan complicat com això. Doncs penseu, no?, com ho podem canviar, per exemple, un exemple d'això que dèiem del confinament. Llistat de coses positives. Pensar en coses positives que ens aporta aquella situació que ens molesta tant. Perquè tots segurament hem tret alguna cosa positiva. Veure sèries i pel·lícules, que a la millor ens toca veure pel·lícules antigues, segons amb qui estem, però bueno, no? Avançar tasques de casa, cuinar plats més elaborats i més casolans, menjar més fresc, no?, que abans, que tot ho fèiem preparat. He fet esport, a la millor he conegut millor els veïns i també m'han pogut donar suport en algun moment donat. No? Són maneres d'ajudar a canviar aquests pensaments. Per tant, el que hem de tenir sempre en compte és què fem si pensem en negatiu i què és el que sí podem fer en realitat. Veus? Gràcies, Sílvia, per donar-me la raó amb allò dels veïns. Jo també els he descobert. Doncs gràcies. Us comento, acaba aquí el webinar, ara podeu o activar micros o si teniu algun dubte. Espero que us hagi semblat interessant. El proper webinar és el 22 de juny i va sobre la cadena de comportaments amb persones amb demències de les que cuidem. A la vostra disposició per preguntes. Gràcies, Alicia. Ara, tal com has dit, donem pas a 10 minuts de preguntes. Les podeu fer via chat, que l'Alicia ja ho va llegint una miqueta, o si voleu fer servir el micro, li doneu el botó d'aixecar la mà i us donaria pas per poder fer la pregunta. Mm-hmm. Doncs, em sents? Ara et sentim, Raül. Ara sí. Vale. És que has muntat un molt, molt ideal. Ja t'he posat diverses vegades en el chat. Sí, ara estava mirant-ho. Sí. T'ajunten els pensaments disfuncionals de la persona que cuides i els meus. En el meu cas concret, cuido a la mare i la sogra i la mare s'ha mort. I la mare s'ha mort. Llavors, jo no sóc cap superheroi. Llavors, arriba un moment en què dius, pues mira, fem això, pues fem allò, però és que un pot arribar a estar fart també. Llavors, com em trec jo els meus pensaments disfuncionals? Si no els trec jo abans, no els hi puc treure a l'altra persona. Clar, però el primer que has de fer és treure-te'ls tu abans. Clar, però... Tot i així ja et dic, és molt més fàcil reconèixer els pensaments disfuncionals dels altres. Els veiem que els propis, tant. Que els propis, evidentment. El problema és treballar els teus, perquè els de l'altre segur que després de tot això que hem fet, ho tens claríssim, Raül. Però el tema és tu, no? El tema és com tu te'n dones compte de quina és l'emoció que hi ha darrere d'aquest pensament i fas aquest canvi que et dic. És que sempre toco aquí perquè l'amígdala està aquí darrere, eh? I el còrtex prefrontal el tenim aquí davant. Per això faig sempre aquest gest. Com ho passem d'aquí a aquí? Com ho passem amb solució de problemes? Perquè si la teva... No? La teva emoció ara, en aquest moment, segur que és una barreja d'impotència i de tristesa, no? I ràbia. I ràbia, i tot alhora, clar. Potser és normal en aquest cas, hi ha motius per tenir segons quins pensaments, encara que no ens ajudin. El cas concret, la sogra, que és una persona que jo considero negativa, molt poc empàtica... Suposo que, com que vivien juntes, també ha afectat el fet de la manca de la mare, diguéssim, amb ella, però és una persona que per si mai ha sigut una persona optimista. Llavors li vas dient, vinga, va, anem a fer això. Ui, no en tinc ganes. Clar, arriba un moment en què tu, inclús em podia passar amb la meva mare, en què tu vas esforçant-te i no trobes una resposta positiva. I arriba llavors un moment en què dius, bueno, ja n'estic fart, prou. Clar. A sobre de què trobo que tinc el problema de ser cuidador i que he hagut de canviar molt la meva vida per cuidar. Segona, la pandèmia que ens ha trencat una normalitat que a mi no m'agradava, però bueno, diem una normalitat, i amb una por de tornar a una normalitat igual a l'anterior, que a mi no m'agradava ja gens. Llavors, clar, diràs, has de ser positiu. Sí, evidentment, ho soc. No,
intento fer-ho. No estic dient això, eh? No, no, però intento tindre pensaments positius. Podré, intentaré fer-ho, no. O sigui, vull fer-ho, val? D'acord? Però arriba un moment en què un també, arriba un moment que diu prou, ja no puc més. El que passa és que hi ha diverses coses. No és tan fàcil, clar, a veure, no podem fer teràpia ara online. No, ja t'entenc. Però sí, és complicat el tema, perquè hem estat parlant d'algo que tu deies, clar, és que tu poses com molt fàcil, no? Sí. Però en el teu cas, per exemple, no tot és tan fàcil. Per això us deia al principi, no tot són fórmules, no? No, evidentment no hi ha fórmules. Hi ha una dificultat, que és diferenciar quina hi ha també d'aquests pensaments que són parts naturals d'un procés de dol que pots estar tenint en aquest moment, sí, que seria el lògic, i quines parts, no? I per tant són pensaments que per si sols amb el temps es van amortint, no? I van desapareixent una mica i pot aparèixer una altra part pues, més cognitiva, no tan emocional. Però clar, si se t'ha mort una mare fa molt poc, no pots demanar-li a la teva amígdala cada cop i volta estigui contenta. No, hauràs d'anar-ho treballant i és un procés. I si a més t'has quedat amb la part més desagraïda, direm, de la família, no? Doncs clar, és normal. Vull dir, hi haurà pensaments que són correctes, no són disfuncionals. Però n'hi ha que sí. I això sí que és feina teva detectar en el teu cas quins ho són realment disfuncionals, no? Perquè no tots els pensaments negatius són disfuncionals, que és el que costa més, potser, d'explicar, no? No, t'entenc perfectament, són... T'entenc perfectament. Però sí detectar quins ho són, perquè són els que no t'ajuden. Si tu, per exemple, dius no aconseguiré mai que la meva sogra tingui una paraula agraïda, segur que no ho aconsegueixes. Fa 5 anys que ho intento aconseguir. Si tu penses avui vull que em digui alguna cosa positiu, t'asseguro que al final tot-ho de tu, tot-ho d'ella, al final ho feu. Et diré, saps? Que fa 5 anys que ho intento i encara no ho he aconseguit, eh? Demà a fer-ho. D'acord. Ho has d'aconseguir, no pot ser que guanyi. És que, bueno, quan no aconseguim una cosa sempre li posem excuses, són els demés. Quan deies tu, m'enfado, no? O sigui, aquella persona em fa enfadar. No, aquella persona no em fa enfadar. M'enfado jo perquè trigo a enfadar-me, això ho tinc claríssim. Soc jo el que haig de manar sobre la meva vida, no els demés. Però quan aquell, oh, és que sóc gran, què vols que faci jo ara? Deixa'm tranquil·la, no m'atossiguis, no vull saber-ne res. Clar, llavors arriba un moment que dius, bueno, prou, no tinc ganes de gastar més energia. Perdona un moment perquè ens queden molts pocs minuts. Vale, ja està. Perquè veig que alguna cosa, Sílvia, per exemple... Vale. Comenta. Perdó, sona com tal, no és la intenció, és que estic veient el temps i sap greu. M'entén perfectament, ja està. Moltes gràcies, Raül. Gràcies. Gràcies, eh? Tècniques de relaxació serien positives per ajudar a controlar i evitar les distorsions? Tot allò que ens fa connectar amb l'aquí i l'ara sempre ajuda, no? I les tècniques de relaxació et fan connectar amb l'aquí i l'ara. També activen el còrtex, el precòrtex. Per tant, és cert que van bé. El que passa que no tothom sap utilitzar aquestes eines. I a vegades són molt senzilles, és utilitzar, combinar... oir, ver i sentir al mateix temps. Vull dir, a la millor simplement posant els peus al terra, no? Sentint el terra fred, mirant atentament doncs, com estic en aquests moments parlant jo, fixant-vos en si porto arracades o no. Vull dir, utilitzant a la que activem tres sentits alhora en el nostre cos, sense activar el precòrtex, funciona així el cervell. Vull dir, no és un truquet, no per enganyar la nostra amígdala també. Doncs, evidentment, sí que ajuda. Però, clar, no tothom. Hi ha gent que s'estressa fent meditació. Clar, aquesta persona haurà de buscar altres estratègies. Alguna pregunta més? Perquè tenim, ja... Tenim una matxacada. No sé si et dona temps a contestar, Alicia. A veure si és molt ràpid. Vale. Don. És que jo no veig res, eh? Vale. A veure si activa el micro. Endavant. Nosaltres llegim el nom que ens surt aquí. Si algú té un nom diferent, podeu dir-ho, eh? Que també sap greu dir-li a algú el nom que no és. Asen, activa el micro.
A veure si... Ens sentiu ara? Ara et sentim. Molt bé, soc l'Ascensió. I jo el que volia plantejar és una cosa. Quan, per exemple, la meva mare, per exemple, ella no diu res, no et comunica cap cosa. O sigui que aleshores és molt difícil saber el que pensa. No sé. No. Jo no estic d'acord, eh? El no verbal. El no verbal amb les persones amb una demència molt avançades, que ja no parlen, no s'expressen, sí que es nota quan estan inquietes, quan estan preocupades, quan estan enfadades, no? Vull dir, és el que han d'aprendre és a detectar molt el seu no verbal. Però sí, s'entenen de moltes més coses, perquè al revés que nosaltres, a vosaltres la feina que us dic és passeu de l'amígdala de l'emoció a la cognició. En aquest cas, amb ella has de pensar que ella cognició ja no en té segurament, però té amígdala, té emoció. Per tant, ella s'hi capta i moltes vegades fan efecte mirall amb la persona que tenen al costat. Per tant, si tu estàs trista, elles estan tristes. Si tu estàs contenta, elles semblen contentes. I és perquè capten l'emoció, són esponges emocionals, com els nens petits. Bueno, vale, gràcies. Vull dir que... No sé si t'ajuda, això que t'he dit. Si s'entén què vull dir. No, però és complicat, no? Perquè, clar, mai... Clar, has d'estar molt pendent sempre clar, si no et diu ni sí ni no, ni si li sembla bé, si no li sembla bé, bueno, tu vas fent, però al final no saps si encertes o no encertes, no? Vull dir... Però, Asen, és que hi ha vegades que si tu li poses el... No sé si li dones tu el menjar, per exemple, o menja ella? Menja ella, però trigui com 2 hores. Perquè, però menja sí. Ella. Però si li comença... Hi ha vegades que sí que menja i a vegades que no? No, es queda parada molta estona i li he d'anar xutxant a veure, comença, vinga. Pues això vol dir que hi ha estones que té gana i menja i estones que no té gana i no menja. I hi ha moments que... No li agrada. No vol que li doni. Però que hi ha coses que les menja més ràpid que altres? Sí, lo dolç, sí. Qualsevol cosa que li poses li va bé. Però vull dir que ells tenen... El menjar normal no. Li costa molt, sí. Però tu li poses un flam o li poses un iogurt i se'l menja molt a gust. El que hem d'entendre és que ells es comuniquen a un altre nivell que no és el nostre. Sí, sí. Però clar que ella hi ha coses que li agraden més i coses que menys, i, saps? Sí. Això sí que és veritat. No és fàcil, de totes maneres no és fàcil. No. I és normal tenir aquesta sensació de no m'entén, per exemple. No, que és cert, no t'entén. Sí. Però sí que li pots transmetre coses. Sí, sí. De vegades és que no saps si t'escolta o no t'escolta, tampoc. Saps? No ho sabràs mai, tu parla-li quan vulguis. Quan tinguis ganes de parlar-li, parla-li. Molt bé. I quan em tinguis, no li parlis. Que si ella vol que li prestis atenció, t'ho faràs saber. Sí. No, és que a vegades volem tenir tot tan controlat i fer-ho tan bé, que a vegades és més senzill del que ens pensem. Sí, ens ho compliquem nosaltres, eh? Pensa que el problema no el tenen ells. Potser sempre sí. Som nosaltres. Com a pensament disfuncional. Alguna cosa gràcies. Més? Algun gràcies. Dubte més? Algú més? Doncs no hi ha cap pregunta més. Tampoc tenim massa aixecades, o sigui que donaríem per finalitzada la webinar d'avui. Agrair-te la teva participació, Alícia, com sempre. Sí, i també agrair a tots els participants que hem vist que la sessió d'avui déu-n'hi-do ha fluït, i recordar-vos també el que ha dit l'Alícia, no? D'aquí 2 setmanes tindrem una altra sessió a la qual, doncs, bé, us podeu matricular amb l'enllaç que us han fet arribar. D'acord? Una abraçada virtual a tothom. Fins la propera. Moltes gràcies a tothom. Adéu. Adéu.